sigui, sortir del grup municipal d'Esquerra ho he de decidir jo i li vull de passar al portaveu que ho faig arribar a l'alcalde. Això jo no ho he fet ni ho penso fer, perquè això ho vam acordar los quatre, los dos grups, o sigui, els dos portaveus del partit, de no, i ja estava l'alcalde, el portaveu del PPK, el portaveu d'Esquerra Republicana i jo, que no sortiria del grup municipal d'Esquerra. Jo no penso sortir del grup municipal d'Esquerra. Que en totes les reunions el senyor Gervasi Aspa, portaveu del grup municipal d'Esquerra, estava present. Vostè estava d'acord en que el regidor Carles Aliau acceptés unes tasques per un decret de l'alcalde, i la prova està en que ell seguís la disciplina de vot del seu grup polític, del seu grup polític, i de moment no li veig cap altre d'allòs, i vostè és conscient de tot això, que estava en totes les converses. Totalment d'acord. Ja ho he dit al principi, que jo estava d'acord, ho vaig defensar un munt de vegades, però arriba un moment en què l'executiva local i l'assemblea local decidís que no, i jo he de seguir el que digui l'assemblea i el partit local. Per tant, a nivell regional també s'ha discutit, també es va decidir que no. Per tant, en això estem. Sabem que quan vam iniciar les converses en tots els grups del mes de setembre, estem oberts a col·laboració en tots els grups. El senyor, el portaveu de Compromís, també li ho han fet avinent, el CUP es va autodescartar, i en l'OPP vam convindre que pel context nacional del moment no era possible, a hores d'ara, tot i que la relació personal és molt bona en el senyor Castells.